Bé, avui tenim el plaer de tenir com a ponent el Francesc Xavier Ventura i Profitós. És arquitecte per la Universitat Politècnica de Catalunya i doctor en Enginyeria del Territori per la Universitat de Lisboa. Té una llarga experiència professional de l'ordre de 40 anys en dos períodes molt diferenciats. El primer de l'ordre de 20 anys, de 1985 al 2004, que va ser un servidor civil servant, que diuen, un servidor públic. En les seves en les diferents responsabilitats que va tenir com a servidor públic, que no esmentaré, però va tenir que atacar i resoldre la paraula en l'administració pública, el de resoldre no sé si existeix gaire, però va atacar i intentar resoldre el problema de la luminosi. Alguns encara ens en recordarem de lo que va passar quan volíem que el ciment tingués un procés de consolidació ràpid i ficant-li alumini sense saber que al cap de 25 anys generava fragilitat. Ell es va enfrontar amb el problema de que alguns barris, sobretot els no més potents econòmicament de Barcelona i de Catalunya, en part també, havien sigut construïts amb aquest tipus de ciment, i el problema social i el problema arquitectònic i el problema de tot tipus econòmic, etc., va ser enorme. I ell, com a director general d'Arquitectura i Habitatge de l'època, ho va enfrontar. Un altre problema que no va acabar és el de la línia 9. Com a director general de l'ATM, la línia 9, com saben, s'està acabant. S'està acabant després de, de 20 anys, pràcticament, i de triplicar el preu. Però va començar. L'ATM és un desafiament de fer 52 quilòmetres, que és una mica més que el canal de la Mànega, amb la diferència que el canal de la Mànega són tot llims i la línia 9 hi ha dos rius i una desena de rieres i unes complexitats geològiques i geotècniques més que complexes. Un tercer problema hi ha al final del seu període de 20 anys va ser a l'inici del tren d'alta velocitat, que ho deixaré aquí perquè és tan llarg i complex que etc. El que vull dir és que durant 20 anys va atacar i qui l'ataca comença a definir els vectors que orienten aquest tipus de grans projectes i va orientar, i en molts casos mig resoldre, problemes difícils que formen part de la nostra vida. La segona part de la seva activitat professional, del 2004 a avui, pràcticament també uns 20 anys, és un reputat consultor en enginyeria urbana, mobilitat i amb llarga experiència en projectes d'Amèrica Llatina. Avui el tenim amb nosaltres i ens posa sobre la taula un títol engrescador. No mobilitat, tothom parla de mobilitat, ell parla de no mobilitat, com una mobilitat en el fons. Eficiència i sostenibilitat. Ens pots il·lustrar? Moltíssimes gràcies per haver-me convidat. Abans ho deia amb algun dels presents, no? Aquell lloc imposa, i una institució més, i per tant és un honor estar aquí. Soc conscient de que quan em menjar... primer, soc conscient de que estic aquí gràcies a en Jaume, i per tant, moltes gràcies, Jaume, per portar-me aquí. I també sé que quan vàrem escollir el tema, en Jaume em va demanar que fos una mica provocatiu amb el títol i per això de la cosa se'n diu d'aquesta manera. Però sí que és veritat que m'ocupa bastant reflexionar sobre per què ens passem la vida mirant com hem d'anar d'un lloc a l'altre i no pensem tant en si hem d'anar d'un lloc a l'altre.
I aquesta tarda jo miraré de parlar una mica més del si cal que no pas de com cal. No? Reflexionar sobre el concepte de la no mobilitat, la voluntat de cercar una relació de plenitud de vida sense necessitat de mantenir contacte físic amb la resta de la societat, o almenys decidint lliurement en quin moment es desitja establir aquest contacte, és a dir, poder realitzar totes les activitats des d'un àmbit de relacions digitals no presencials, pot donar lloc a molt diverses aproximacions, de caire sociològic, legal, econòmic... Però en aquesta presentació el que desitjo expressar especialment són els efectes i les conseqüències d'aquesta voluntat de participar d'una manera diferent en societat produeix sobre l'organització de la mobilitat en general, els transports, l'ordenació del territori, el funcionament de la ciutat i també els requeriments tecnològics i de serveis que resulten necessaris per poder escollir aquesta opció en uns àmbits o altres i per cada nivell de sector socioeconòmic. Per tant, tractar sobre la no mobilitat per mi significa tractar també de condicions d'equitat i de justícia social en relació a l'ordenació del territori, a la implantació d'activitats distribuïdes al seu si i la disponibilitat que cada persona té per accedir a l'oferta de serveis que la societat posa a la seva disposició. Perquè considerar la no mobilitat com un escenari de drets i deures significa reconèixer a cada individu el dret no tan sols a desplaçar-se lliurement, sinó també a no desplaçar-se per poder fer realitat el seu projecte vital. I el conjunt de la comunitat, els poders públics, el deure de proveir-nos a tots de les condicions que ens permetin exercir aquest dret i, a la vegada, de promoure aquells hàbits de conducta que ajudin a optimitzar aquestes condicions, de manera que contribueixin a reduir els efectes del transport sobre la contaminació atmosfèrica, la congestió viària i altres deseconomies que generem. Els efectes de la no mobilitat són percebuts així des d'una perspectiva d'organització territorial i de les funcionalitats de l'espai urbà que condicionen els emplaçaments de determinades activitats, la necessitat de disposar d'espais estratègics o l'obsolescència d'altres, o com en funció de la proximitat o l'allunyament de les zones més centrals, les més densament poblades o més llocs de treball o serveis, resulta més o menys fàcil disposar de condicions objectives per a l'exercici de la no presencialitat. Alguns antecedents. Els fenòmens Nini, Nit, Hikokomori, tercera edat solidària, que aquest és el que més m'interessa. Aquesta visió aïllacionista, considerada fins i tot com a patològica, no és un fenomen recent. Ja es tractava a finals del segle passat, tant en l'òrbita anglosacrona com especialment a l'extrem orient. Encara que, de fet, en el fenomen Nini, l'aïllament i el no socialitzar és majoritàriament una conseqüència de la decisió de no treballar o no estudiar, mentre que en el cas del Japó ja hi ha una presa d'opció social, encara que qualificada com a psicopatològica, per aïllar-se de la resta de la societat i una voluntat explícita de restar confinat en un entorn propi. D'alguna manera, els nini no és que no vulguin sortir al carrer. La seva opció és no estudiar, no treballar i, en conseqüència, s'acaben aïllant de la resta de la comunitat. Mentre que els joves japonesos primer i després d'arreu del món, perquè la Covid també ha estimulat aquest fenomen, decideixen aïllar-se voluntàriament, per més que molt sovint suposen una forta càrrega pels seus entorns més propers, fins l'extrem que, quan arriben a la més absoluta soledat, acaben desenvolupant tendències destructives o fins i tot suïcides. Però, com s'ha dit, no és aquesta visió més psicològica la que es vol desenvolupar. Aquests fenòmens, per la seva radicalitat i conseqüències, no es corresponen amb la visió pragmàtica quotidiana que s'està percebent els darrers anys. El procés d'isolament que intentem descriure tampoc es tracta d'un fenomen especialment vinculat a l'època juvenívola del cicle vital. Al contrari, cada cop més hi ha gent d'edat que progressivament es va aferrant a un entorn de proximitat que li aporta seguretat i confiança, o que decideix aïllar-se per por a l'agressivitat de l'entorn o a la manca de recursos amb què fer front a les seves necessitats. Per mi és un fenomen més preocupant
i que dona sentit també a la necessitat d'oferir a aquestes persones unes condicions que els permetin mantenir un cert nivell de qualitat de vida i confortabilitat, sense haver de desplaçar-se forçosament. Allò que cada vegada més un extens grup de població gran experimenta com una solitud no desitjada, degut a l'aïllament físic que els provoquen els nous hàbits i condicions socials d'unes comunitats sotmeses a canvis sociodemogràfics com no havien viscut mai, entre ells els de les pròpies estructures familiars. La no mobilitat i els seus efectes i conseqüències constitueixen una problemàtica sociològicament més extensa del que podríem pensar i abasta nivells i graus d'aïllament molt diversos. A més, cal tenir-ho molt present. No tothom deixa de desplaçar-se totalment des del primer dia. Sovint es tracta de processos evolutius. En Jaume no ha dit una cosa o jo no l'he sentida, i és que el text té nombroses cites, però com que només tinc una hora, me'ls estic saltant. Llavors, ja, com que el tindrà ell, i tinc ganes deixat, de... Perdó, m'he deixat que hi ha un text magnífic que... Jo no he dit on, magnífic, ja bé, tenia cites. Jo sí que ho dic perquè me l'he mirat, on tot el que anirà dient està transformat en un paper. Algunes lliçons de la pandèmia en matèria de mobilitat. S'han realitzat nombrosos treballs, seminaris, conferències sobre els efectes que la pandèmia Covid-19 ha provocat a la mobilitat. Des dels moments inicials del confinament forçós als successius períodes de calibratge, fins al moment actual. En essència, considero que el període inicial de confinament es va caracteritzar per una dramàtica disminució dels desplaçaments, tant en vehicle privat com en transport públic, degut a les pròpies condicions d'aïllament forçós, per bé que al llarg d'uns quants mesos es va demonitzar arreu, això no és exclusiu nostre, el transport públic com a àmbit d'alt risc de contagi, fins l'extrem que diverses institucions sectorials van haver de publicar escrits conjunts per justificar-ne la seguretat sanitària. Aquestes expressions de risc potencial era suficient en llegir les successives resolucions al Procicat per decidir no agafar cap autobús, han provocat que encara avui hi hagi gent que refusi aquest mode de desplaçament, especialment entre els col·lectius de més edat, que d'altra part són també sovint el mercat més captiu d'aquest mode de desplaçament. A mesura que les administracions varen flexibilitzar les condicions per a la represa de les activitats, es va observar un creixement sostingut, que encara es produeix ara, en l'utilització de modes personals, bicicletes, patinets, altres ginys, especialment pensats per a col·lectius de joves i persones amb relatives bones condicions físiques. Més endavant m'hi referiré amb això. En paral·lel, el vehicle privat va recuperar ràpidament les taxes anteriors al març del 2020 i les idíl·liques imatges de cels lliures de contaminació desaparegueren a la mateixa velocitat que reproduïen els nivells de congestió viària, ateses també les conseqüències agreujades del fenomen de l'urbanisme tàctic i la reducció de l'espai de circulació i estacionament reservat al vehicle privat a les grans ciutats. Tot i l'evaporació d'una part dels vehicles degut a les limitacions de tota mena, els volums que encara han de circular per les xarxes urbanes i metropolitanes segueixen produint els mateixos o potser superiors episodis de congestió quotidiana. Però, per altra part, s'han afegit també noves tipologies de desplaçaments motoritzats o han vist incrementat exponencialment el seu nombre. En primer lloc, les derivades de la recollida i distribució domiciliària i urbana de mercaderies, les diverses plataformes de venda online, però també el petit comerç local, que per no veure's obligat al tancament s'ha hagut d'adaptar a aquests nous hàbits de compra. S'ha produït, doncs, una doble transformació de l'espai urbà i de la seva utilització. Per una part, disminueix la superfície destinada al trànsit rodat de vehicles particulars motoritzats o en el seu estacionament, que permet alliberar espais per a altres activitats ambientalment més sostenibles i socialitzadores. Avui disposem de més zones d'estada i de passeig a la ciutat i d'una xarxa més extensa de carrils bici o bus. Però al mateix temps s'ha incrementat substancialment la flota de vehicles destinada a serveis i distribució i la coexistència de tantes maneres de desplaçar-se per la ciutat en un àmbit més reduït no és sempre pacífica. Aquesta sensació de conflictivitat potencial
allunya moltes persones del gaudi de l'espai públic i les dificultats per desplaçar-se en vehicle privat, sobretot a l'hora d'encotxar i desencotxar, són un factor limitant de la voluntat de conviure en comunitat. Quanta gent no surt per por o per no saber com podrà tornar del seu desplaçament? En un altre ordre, s'ha produït una ampliació de l'oferta de modes de transport a la demanda de caràcter individual, que si bé Barcelona, per raons derivades del gremialisme del taxi, no ha assolit grans volums de flota, en altres capitals sí. A Lisboa, per exemple, els VTC ja suposen el 300% de les llicències de taxi. Front als suposats riscos de la bioseguretat del transport col·lectiu, és lògic l'increment de demanda del transport individual, més formal o informal. Per contra, el transport col·lectiu s'ha vist directament afectat per una altra derivada Covid. La flexibilitat de les activitats que condueix a la manca de previsibilitat en els horaris punta i vall, amb l'educació a distància, el teletreball, el lleure i la socialització, que a vegades és presencial però a altres és virtual, el comerç online o l'atenció sanitària parcialment telemàtica, molta gent està canviant els seus hàbits de desplaçament o almenys els flexibilitza bastant. Sota aquests paràmetres encara no prou calibrats, es fa difícil tornar a programar oferta de serveis de manera que s'atengui la demanda esperada sense que es produeixin situacions d'aglomeracions junt amb altres de molt feble ocupació. Situacions que afecten tant la qualitat del servei com l'estabilitat pressupostària d'operadors i administracions de tutela. La conclusió, doncs, és que d'ençà del 2020, però encara avui, ens estan canviant els paràmetres de comportament en relació a la mobilitat urbana, tant degut a la manera en què realitzem les nostres activitats com a les condicions d'oferta dels serveis de mobilitat i transport que seguiran evolucionant. Queda un tercer bloc de canvi respecte del qual no percebem tampoc prou la seva evolució. Al llarg de les fases inicials de la pandèmia, les queixes respecte a la qualitat i disponibilitat de la senyal de veu i dades eren constants en molts indrets. Des dels que no disposaven de connexió, els que no tenien equips adequats o els que ens sentíem analfabets tecnològics. Algunes coses s'han anat fent, però en cap dels tres aspectes es constata que s'hagi produït una evolució molt evident. Singularment entre els col·lectius menys favorables a l'adaptació per raó d'edat i formació. Per contra, molts avantatges de gestió telemàtica desenvolupats en fase pandèmica s'han anat arrelant. El concertar cites a través d'aplicacions, la recepció de proves mèdiques i diagnòstic, l'assistència a classes i realització de proves i, sobretot, les relacions amb les administracions. Amb el que el sistema condueix, probablement de manera involuntària, a una certa segregació, atenent al nivell de formació dels ciutadans, que altra vegada afecta especialment els més grans i els d'economia més fràgil i al damunt els genera sentiments d'inadaptació en el nou marc. En definitiva, la Covid, amb més o menys consciència, ens ha canviat la vida a tots i no tots estem prou preparats per a aquests nous escenaris. Voldria parlar una mica del marc legislatiu, també. Les sentències del Tribunal Constitucional i del Tribunal Suprem en relació a determinades disposicions de la mobilitat durant l'època de la pandèmia i el projecte de llei de caigut de mobilitat sostenible. Un altre efecte derivat de la Covid percebut arreu fou el de la limitació d'un dret considerat com a fonamental en multitud de disposicions legals, des de la Declaració Universal dels Drets Humans, la Carta dels Drets Fonamentals de la Unió Europea o la Constitució Espanyola, el dret a la llibertat de circulació i de residència i d'establiment. Fins i tot quan el Tribunal Constitucional declara la inconstitucionalitat de determinats preceptes del Reial Decret 463/2020 de declaració de l'estat d'alarma amb motiu de la Covid, ho fa per motius d'adequació del tipus de normes,
No perquè no trobi proporcionat que per raons sanitàries calgui confinar les famílies a casa seva i limitar extraordinàriament els desplaçaments. El mateix que succeeix a Espanya passa en molts més països del nostre entorn i de la resta del món. Un dret fonamental individual, el de desplaçar-se, pot ser limitat per un interès superior. Deia que posteriorment en el projecte de llei de mobilitat sostenible, que es trobava en fase molt avançada de tramitació a les Corts, però ha caigut en ser convocades les eleccions generals, en el seu article 4 es tornava a definir amb molta més precisió aquest dret a la mobilitat. Deia la llei, se reconoce el derecho de todos los ciudadanos y ciudadanas a disfrutar de un sistema de movilidad sostenible y justo, en los términos establecidos por la ley, que permita el libre ejercicio de sus derechos y libertades constitucionales. Seguim, per tant, amb una visió unívoca d'allò que els poders públics han de disposar per afavorir el lliure exercici dels drets i llibertats constitucionals en termes de mobilitat. Crec que no s'ha reflexionat prou sobre les conseqüències derivades de decisions col·lectives o individuals de limitar aquest dret, sense per això haver de perdre la possibilitat de seguir exercint molts dels altres nostres drets. Perquè fa uns anys fou una pandèmia la que ens va condicionar la vida en limitar-nos la mobilitat, però aviat poden ser els episodis d'alta contaminació, que també estaven previstos en la llei de mobilitat sostenible, o les onades de calor, l'exposició a emissions radioactives o altres condicionants limitatius que avui se'ns escapen. És per això que es considera dient promoure també com un possible dret la no necessitat de desplaçar-se per continuar gaudint d'una vida normal. I una vegada establert i reconegut el dret, caldrà llavors proveir des del comú les condicions que ens permetin exercir-lo. Què és això del dret a la no mobilitat, a viure en plenitud sense haver de desplaçar-se? Poden tenir dret a viure en plenitud aquells avis que ja no volen seguir socialitzant en un entorn on no senten prou segurs i confortables? Poden tenir dret a viure en plenitud aquells joves que perceben una realitat virtual més encisadora que la quotidianitat a la que s'enfronten? Cal que les persones que opten per viure en zones aïllades, simplement perquè són d'allà, s'hagin de desplaçar forçosament per aconseguir els béns i serveis que necessiten per a fer realitat els seus projectes vitals? I en el supòsit de decidir compaginar un model de vida presencial i virtual, en les proporcions que sigui, que possiblement acabi sent l'escenari més habitual per tots nosaltres, els poders públics només ens han de garantir el dret a desplaçar-nos lliurement? I des d'una perspectiva comunitària, és eficient provocar desplaçaments que poden ser substituïts per activitats virtuals? Dic sigui en termes economicistes, però també des d'un punt de vista ambiental. El desplaçament que no es fa, perquè és evitable, és el que major nivell de sostenibilitat ambiental i econòmica genera. En un altre sentit, potser crear condicions per reduir o evitar els desplaçaments pot conduir a una menor interacció presencial. És el comentari que molts fan. Llavors, els nostres nuclis poblacionals perdran capacitat d'interactuació comunitària? L'espai públic, aquest que en part hem redescobert gràcies a la pandèmia, deixarà altre cop de tenir funcionalitat? I com aconseguirem mantenir un esperit de pertinença a unes comunitats sense el contacte físic? Però és cert que cal tocar-nos per sentir-nos vinculats? No serà que la por al canvi i els models preestablerts no ens deixen acceptar que hi pot haver tant vincle efectiu en una relació virtual com en una de presencial? No hauríem de perdre-li la por a la digitalització. Cal crear les condicions perquè cada persona pugui decidir en llibertat i segons els seus condicionants en quina proporció es relaciona físicament i en quina opta per gestionar les seves necessitats i desitjos des de la virtualitat. De tot això hauria d'anar el debat sobre la no mobilitat. En cap cas es pot tractar únicament des d'una suposada visió incívica o patològica. I com impacta
la no mobilitat, sobre les necessitats d'infraestructures, edificacions i serveis de transport. Hi ha un estudi de l'any 2021 de les universitats de Delft i de Ciències de la Vida d'AAS a Noruega sobre la ciutat de les aplicacions, de les APPs, que és molt rellevant al meu entendre respecte de les interrelacions entre tecnologies del transport i teleactivitats i com de les sinergies que es poden crear entre unes i altres se'n deriven canvis substancials en la conformació de les nostres ciutats. És evident que el comerç electrònic promou un increment de la distribució i mutacions en el sistema de comerç tradicional, després també en parlarem, però això no vol dir que totes les botigues hagin de tancar, encara que podria arribar a succeir segons quin sigui el model d'interactuació entre cada sistema de compres. El mateix succeeix amb els desplaçaments derivats d'activitats laborals. Quan se'n posa en un entorn un increment de teletreball, a nivell d'unitat familiar, per exemple, el que acostuma a passar és que es modifiquen alguns dels rols tradicionals d'altres activitats del col·lectiu. La cura d'infants o de gent gran, la compra programada, el lleure... Però sovint succeeix que la mobilitat global del conjunt de l'unitat familiar canvia, però que no hi ha una reducció massiva de desplaçaments. I en tot cas, amb o sense desplaçaments, fins i tot es poden incrementar les activitats relacionals. Anàlisis semblants es realitzen en relació a l'educació o a la salut. La conclusió del treball és que cal aprofundir en aquests anàlisis més detallats de les segones i terceres derivades de les suposades reduccions de desplaçaments provocats per la digitalització de les nostres activitats. Perquè el que els estudis estadístics i la mètrica sobre condicions de desplaçament ens ensenyen és que molt sovint el que fem és invertir el temps que guanyem mitjançant l'aplicació de determinades actuacions no presencials, produint altres tipus de relacions que requereixen o de nous serveis de mobilitat o de noves accions virtuals en funció del destí que desitgem donar el temps guanyat. Una cosa semblant succeeix amb l'ocupació dels sòls o la planificació urbanística i d'activitats. Es troba en període d'informació pública el PEDUM, el Pla Director Urbanístic Metropolità, un esgraó més en el procés de substitució de l'històric, en tots els sentits, PGM. De la lectura del document se'n pot extreure la impressió que, a pesar del canvi de llenguatge, de terminologia emprada, en el fons de la qüestió seguim interpretant l'ocupació de l'espai urbà sota perspectives de compartimentació d'activitats i de manca de flexibilitat que no s'avenen del tot amb aquest canvi de maneres de relacionar-nos que s'està intentant descriure. Tampoc hi ha una visió temporal dels destins d'aquests espais urbans. Cada zona serveix pel que serveix sempre. I, per tant, en molts supòsits tindrem altra vegada poca capacitat adaptativa a nous requeriments. Un altre exemple. La gran revolució urbanística de la Barcelona del canvi de segle ha estat el 22 arroba i també recentment hem vist el que costa trencar la seva rigidesa. La modificació del PGM per un 22 arroba més inclusiu i sostenible, que sí que és veritat que preveu una major destinació de sostre per usos d'habitatge social, no està pensada per admetre tipologies d'edificis on puguin ser compatibles el treball, la formació, el comerç, la residència, el gaudí o el descansar, tot alhora. I per què cal una mateixa unitat edificatòria que una mateixa unitat edificatòria pugui incorporar totes aquestes funcions? En termes de no mobilitat, quedar-se dins de l'edifici però sortint de les estances de pura residència pot ser una alternativa que condueixi a nivells de relació virtual presencial intermedis, no? Sota aquests models de planificació urbanística als que estem habituats, es farà difícil adaptar el funcionament de la ciutat a noves intensitats d'usos i de distribució d'activitats que no sempre seran productives ni residencials, ni lúdiques ni formatives, però que estones haurien de poder ser una i altra cosa en un mateix lloc. L'e-comerç, les grans superfícies i el comerç tradicional. Abans ho he esmentat. El nostre model mediterrani de ciutat participativa es sustenta en certa mesura en el positiu control social que determinades activitats exerceixen sobre la trama urbana que els hi és propera.
camins escolars segurs, zones preferents de vianants, rambles d'estada. Les terrasses dels bars, cafeteries i determinats restaurants són el lloc paradigmàtic d'aquesta funció social de la que tots, amb més o menys consciència, participem. També ho són els quioscs, els punts de venda de jocs d'atzar, les floristeries, espais que estan molt en contacte amb el carrer. Per descomptat que el comerç més tradicional exerceix aquesta mateixa funció i del nivell d'interlocució entre client i venedor sovint en surt un estat de coneixement general de la salut del barri. El comerç electrònic està canviant aquesta realitat, fonamentalment perquè disminueixen les transaccions presencials, però també perquè la botiga en cert subsector s'ha convertit en el provador d'allò que s'acaba comprant per internet. Més cost i menys facturació. A les grans superfícies i en els centres comercials succeeix quelcom semblant. Molta gent visitant, però menys ingressos. La qüestió és de tanta magnitud que les grans multinacionals han integrat en els seus contractes de cessió de marca aquesta necessitat de disposar d'espais on es segueixi visualitzant el seu producte encara que no hi hagi transacció. Tothom reconeix que el que cal és una forta complementarietat entre modes i que la dificultat rau en saber trobar la sinergia que els permeti conviure i aconseguir que els ingressos compensin les inversions i despeses efectuades en els dos àmbits. En termes de forma de ciutat, això significa que encara és possible salvar el contacte físic quotidià almenys per a determinat tipus de comerç i que, d'altra banda, forçosament haurem de crear espais per gestionar millor, que vol dir de manera més eficient i sostenible per tots, la distribució d'allò que s'adquireix a través d'internet. Quelcom semblant succeeix amb els edificis d'oficines. El teletreball pot suposar la innecessitat de disposar a tanta superfície destinada a oficines. Segons un informe de l'Observatori Immobiliari del passat mes de maig, tot i créixer un 7% aquest primer trimestre, encara el volum de contractació d'oficines a Espanya es troba un 4,6% per sota del període prepandèmia. Si bé a Europa ja s'han superat aquells nivells i el creixement del 2022 havia estat d'un 2%, fins a gairebé 10 milions de metres quadrats transaccionats. Com en tantes altres qüestions, els canvis no són absoluts ni abasten tots els àmbits. Mentre, per exemple, el sector de les tecnològiques està disminuint la seva superfície ocupada, determinades empreses del sector servei requereixen ampliar les seves seus. El que sí que esdevé un fenomen generalitzat és el canvi de format dels locals destinats en aquests usos. La demanda cerca un perfil d'espai diferent, en el que tinguin prevalents aspectes com l'aïllament tèrmic i acústic, el consum d'energia, els espais diàfans i fàcilment adaptables a funcions diverses, en relació a l'entorn, la connectivitat a la xarxa de transport col·lectiu. A la vegada, cada vegada més, els gestors d'aquests complexos, dedicats exclusivament o molt majoritàriament als usos d'oficines, aporten com a valor afegit determinats serveis per a les persones que hi treballen. Es tracta de crear universos d'activitat amb fortes sinergies que permetin desenvolupar la major part de funcions sense necessitat de realitzar desplaçament, i on es crea un entorn de confiança mútua i de reciprocitat, tot i que no cal enganyar-se. Els preus dels arrendaments i els serveis han de ser competitius per atreure usuaris en aquest model. En tot cas, són estratègies d'atracció d'ocupants que tenen molt en compte aquesta nova manera de relacionar-se de qui treballa amb el seu entorn professional, basada fonamentalment en el concepte flexibilitat. Flexibilitat en la mobilitat, el que ja ens hem referit abans. Quan la gent pot adaptar el seu horari presencial i virtual tant a les necessitats de la feina com a les seves personals, la decisió d'apropar-se al lloc de treball és forçosament més complexa que quan s'està sotmès a la rigidesa de l'horari. Altra vegada, doncs, de les condicions d'entorn que entre tots sapiguem construir, se'n derivarà un model híbrid amb més o menys presencialitat. El que ningú posa en dubte ja és que per determinades tipologies de tasques, també cal recordar-ho, no totes les feines permeten teletreballar,
El model d'ocupació serà híbrid i en funció de la productivitat i la qualitat dels resultats, la persona treballadora accedirà a rangs diversos d'autonomia de decisió sobre la seva presència a les oficines. Aquests són només alguns exemples de com canvis estructurals en la nostra manera de viure, que agradi o no s'ha vist molt influenciada per la pandèmia, venen comportant ja la necessitat de repensar la forma i funció de l'espai urbà, les seves infraestructures i construccions. Llibertat per decidir quan relacionar-nos desplaçant-nos. Es comentava en l'apartat anterior que en matèria laboral, per exemple, calia aprofundir en unes regles contractuals i de normativa laboral per ordenar millor la manera en què els professionals es poden relacionar presencialment o virtualment amb les seves empreses i organitzacions. Però de molta més transcendència resulta la manca de protocols socialment o administrativament assumits en altres àmbits de relació. En el món educatiu, per exemple, la decisió respecte de la presencialitat o virtualitat en una classe o una prova depèn majoritàriament del professor i de les instruccions del claustre o del coordinador del departament quan n'hi ha, o de la pressió dels alumnes si estan prou organitzats per exercir-la. Personalment, el que més em sobta d'aquesta situació és que han passat ja uns quants anys des de l'eclosió de la no presencialitat a les aules i encara no està clar quins són, en el sentit que sigui, si sota principis d'autoritat o de llibertat, les maneres de prendre les decisions. De manera molt semblant en el món educatiu s'està evolucionant en el sector salut. Les pràctiques no presencials de diagnòstic, seguiment, prescripció de medicaments, gestió de baixes, altes i altres s'han vingut consolidant per determinats tipus d'atenció sanitària. Alguns diuen que com a mecanisme per evitar el col·lapse de l'assistència primària, que tampoc hauria de ser una raó de convenciment de la bondat del mètode des del meu punt de vista. En aquest camp es produeix un altre intangible que té a veure amb la sensibilitat personal. Per a molts, especialment aquells d'edat avançada, la visita al metge o al CAP acaba sent un acte de relació social, com ho era fa unes dècades anar a l'església, per exemple. Una part del personal sanitari no reconeix entre les seves funcions obligatòries aquest acompanyament social que altres realitzen de bon grat, però probablement per la seva concepció del jurament hipocràtic. Però des d'un altre punt de vista, probablement amb la no presencialitat s'estigui perdent una part del benestar integral del malalt o simplement de la persona gran que precisa de major cura. És indubtable que en termes estrictes d'eficiència i sostenibilitat de la mobilitat associada a la gestió sanitària, una de les activitats considerades com mobilitat obligada de major pes en la generació de desplaçaments, la introducció de tècniques que minimitzin la necessitat d'establir contacte físic amb el malalt, sense arribar a les intervencions quirúrgiques d'alta especialització, per exemple, resulta altament productiva i redueix el consum de carburant, les emissions de gasos i partícules, disminueix la congestió en hora punta, que també es podria laminar programant visites al llarg de tota la jornada i no només concentrant-les en la franja horària de matins, i permet establir freqüències majors en les visites d'atenció presencial, tot i que això al final suposa reduir el temps dedicat a les virtuals, perquè l'horari del metge o de l'infermera és el mateix. Tot i reconèixer aquests avantatges indubtables, també en aquest entorn convindria analitzar més profundament els altres efectes de les decisions que es prenen. Finalment, una altra qüestió que no sempre es valora prou per totes les parts és la condició de sentiment d'impossibilitat per realitzar una acció d'una o altra manera. Allò que sovint esdevé impossible per uns és fàcilment exercible pels altres. Els efectes de la presentació d'avui, aquesta falta de capacitat per comunicar o entendre les posicions alternatives és altament rellevant, doncs s'insereix en el concepte de la llibertat que potser hauria de tenir cada persona per decidir com es pot, vol, relacionar amb els altres. Molt sovint donem per suposat que els avantatges objectius de determinades estructures organitzatives són motiu suficient perquè la societat pugui imposar a l'individu una determinada pauta de comportament.
Aquesta regla pot ser acceptada quan són molt objectivables els efectes considerats nocius per a la col·lectivitat. Si els vehicles de combustió fòssil contaminen amb les seves emissions, és lícit crear zones de baixes emissions per preservar de la contaminació atmosfèrica les zones més densament poblades. Però no sempre es té en consideració que algunes de les mesures que es prenen per apaivagar els efectes de les limitacions es prenen pensant en estereotips humans propers a l'hedonisme, disculpin la ironia, dels seus impulsors. Per una part important de la població, amb tendència creixent a mesura que s'envelleix la nostra piràmide d'edats, les noves formes de desplaçament, que poden ser molt amigables per a determinades distàncies, resulten dissuasives per realitzar altres activitats. Sempre m'ha sobtat no veure pictogrames de cadires de rodes elèctriques a la xarxa ciclable, ni equips de recàrrega per a aquests vehicles, quan possiblement fora aquesta la mobilitat que més hauríem d'impulsar i que ens hauria de fer modificar força criteris de disseny. Avui el que va en cadira de rodes no és sempre un malalt. Potser és algú que vol seguir gaudint de la ciutat sense haver de confrontar amb les dificultats d'utilitzar el seu cotxe i que no se sent prou confortable ni amb el metro ni amb la bicicleta. Perquè la seva alternativa seria potser tan sols la reclusió forçada a casa, el fenomen que s'incrementa. Per aquesta raó penso que cal defensar també el dret a la no mobilitat, perquè així es podran discriminar positivament aquells que no surten perquè no poden. I per tant, els que no surten perquè no volen, i perquè tant els que no surten perquè no volen com els que no poden, tindrien les mateixes oportunitats de gaudir de la vida a casa seva. Vaig acabant, eh? Alguns requeriments per fer efectiu el dret a la no mobilitat. Convindria encetejar una fase més propositiva. Què ens cal per poder viure plenament des de casa? Si viure vol dir també relacionar-se, el primer que cal és estar connectat, com a emissor i com a receptor. L'aïllament absolut, ermità, en el medi urbà és difícil que pugui ser conceptuat com a vida digna. A la muntanya el monjo està en contacte amb Déu i amb la natura i aquesta el proveeix d'allò que necessita per sobreviure. Però la ciutat no és un medi natural. No cal enganyar-se. Per sobreviure necessitem del contacte amb altres, que ens facin arribar allò del que no disposem i ens és necessari. Llavors, les dues qüestions fonamentals que la societat li hauria de garantir a cada individu per poder mantenir-se amb dignitat a casa seva són comunicació i abastament. Més endavant potser parlem una mica de la relació. Avui dia, encara que ens soni estrany, sovint costa més comunicar-se que abastir-se en condicions de normalitat. Existeix un cert individualisme que no ens ajuda a conviure amb la nostra comunitat més propera. Si algú crida a l'escala, s'interpreta gairebé sempre com un sinònim de conflicte. I per la comunicació llunyana ens calen connexions i equips. D'equips n'hi ha molts i de programaris també. Però així com amb els telèfons sembla haver-se avançat molt en la creació de producte específic per a la gent gran, amb nivells diversos d'excel·lència, en l'àmbit dels ordinadors i les tablets, les configuracions, començant pels teclats, són força universals. Possiblement sigui necessari un esforç de la indústria per adaptar productes existents a les necessitats específiques del col·lectiu de la gent gran. Perquè fiar-ho tot a l'evolució biològica de l'espècie, és a dir, a la substitució de l'actual generació d'analfabets tecnològics, nosaltres, per una propera ja formada en aquesta tècnica, forma part d'aquesta discriminació tecnològica que abans s'esmentava. En relació als equips, la segona qüestió tracta de la disponibilitat. Qualsevol ciutadà, a partir d'una certa edat, llevat que hi renunciï expressament, ha de poder utilitzar un equip de connexió a la xarxa i a internet, sigui propi o estigui cedit per la comunitat. En el segle XXI, el de la hiperconnectivitat, en el nostre món almenys, ningú hauria de quedar marginat per manca de possibilitats de connectar-se amb la resta de la població. Apareix llavors el segon problema, el senyal. En primer lloc, és necessari que tot el país tingui una cobertura estàndard suficient,
donada per la tecnologia més eficient en cada circumstància, però que exemplifiqui aquesta voluntat de ser un sol país. No són les vies de comunicació terrestre les que ens connecten, no són ni les més importants. És el senyal de telecomunicacions, és poder accedir a internet, que és per on passa tot. Aquí ens cal una petita reforma legal. La llei d'urbanisme diu que són serveis urbanístics bàsics, la xarxa viària, les xarxes d'abastament d'aigua i de sanejament i el subministrament d'energia elèctrica, però no parla de les connexions de veu i dades. El legislador hauria d'actualitzar quan abans aquest article de la nostra legislació. Disposar de xarxes condició necessària, però no suficient. La xarxa ha de tenir unes característiques tecnològiques que la facin utilitzables en condicions de normalitat i també sota determinades excepcions. Ens hem de poder connectar quotidianament. I la universalitat també hauria de ser de caràcter econòmic, com comença a succeir amb altres serveis bàsics com l'energia per a determinades persones necessitades. I, malauradament, tampoc n'hi ha prou amb xarxa i equips disponibles. Ens cal, a més, donar a tota la població un nivell mínim de capacitats. Uns quants seguirem sent quasi analfabets tecnològics pel que ens queda de vida, però aconseguir afegir aquest mot quasi a tota la població és fonamental. I, a més, això cal fer-ho sense ferir la dignitat de ningú. Massa gent considera que els altres han de tenir un nivell. Un nivell que fixen segons els seus cànons. Quan la realitat és que a molts ens ha caigut al damunt l'ordinador i internet i tot just ara comencem a desvetllar-nos de l'impacte. El que necessitem és ajuda, no classes. La mal anomenada formació en TICs ha de servir perquè la gent s'habitui al nou escenari, el trobi amigable, li generi confort i qualitat de vida. Hauria de ser el llenguatge del programador que s'adapti al llenguatge de l'àvia, no al revés. Amb aquestes premisses acomplertes, per comunicar-nos ja només ens cal disposar d'emissors i receptors a l'altra banda. Això té a veure amb la mobilitat i amb la transformació urbana? I tant, se'n diu temps de reacció i resposta i poder passar fàcilment de la virtualitat a la presencialitat. Un dels serveis que més s'han estès els darrers anys han estat els anomenats call centers, tant públics com privats. Situats sovint en llocs força desarrelats, d'on es generen les incidències que donen lloc a les seves respostes. Avui aquests punts d'atenció resulten fonamentals per qualsevol procés de canvi en les relacions presencials entre proveïdors de béns i serveis i els seus usuaris, clients, pacients, el que sigui. No sempre, ni en el procés de selecció d'emplaçaments i operadors, ni en l'elaboració dels protocols de resposta i derivació, els calls no actuen, només deriven. Responen a lògiques de màxima atenció a l'usuari. Per això sovintegen els desajustos, per dir-ho suau. En un escenari de possibilitat d'universalització de relacions virtuals, el paper d'aquestes persones, no diguem ja quan el call és també digital i la resposta no la dona una persona, sinó una intel·ligència artificial de suposat reconeixement de veu, esdevé essencial per mantenir una certa fluïdesa en la comunicació entre l'individu i la societat. El col, en molts casos, esdevé el vincle, allò que ens uneix, no? Des del punt de vista estrictament especial d'infraestructures urbanes, espai públic i edificacions, també cal repensar molts dels escenaris de confort en què estem instal·lats. A vegades les respostes són complexes i costoses, però en altres casos es tracta majoritàriament de vèncer inèrcies i d'adaptar processos molt interioritzats. La persona que decideix o ha de viure sola necessita tenir garantides les seves necessitats vitals bàsiques, allotjament, manutenció i serveis urbans. La primera qüestió en el nostre entorn ja és problemàtica per la gent que no s'aïlla i, en conseqüència, les solucions no seran específiques. Si de cas el que caldria és incrementar la flexibilitat dels models d'allotjament per a aquests tipus de persones. Potser calen menys estances, però més versàtils. El que no em consta que hi hagi és un model d'assentament prototípic per a persones que desitgen viure aïllades.
El més habitual, doncs, és que el procés consisteix en una adaptació fins on sigui possible de l'hàbit preaïllament. És evident que aquest procés a vegades resulta plenament satisfactori, però sovint també pateix mancances que poden resultar altament limitatives. Caldria facilitar la possibilitat de migrar d'entorn davant de situacions de complexa resolució. La societat on pot, o no hauria, si se'ns reconeix el dret, intervenies en la previsió de les condicions exògenes, els serveis urbans. Reconegut el dret a restar a casa, caldrà garantir els proveïments a tots els serveis bàsics, però també d'aquells que requereixin de la seva adquisició per part de la persona afectada. No es tracta d'una divisió entre gratuïtat i de pagament ni entre públic i privat. Es tracta de decidir comunitàriament què es pot rebre a casa i què obliga a sortir i qui assumeix les conseqüències del no proveïment per les raons que sigui. Hi ha serveis bàsics que tots pensem que tenim garantits: l'abastament d'aigua, electricitat, gas, rebre la correspondència, l'assistència sanitària en cas d'urgència. D'altres, de tan comuns, també ens ho semblen, i d'ençà de la pandèmia més: la distribució de productes alimentaris, industrials i del manteniment. Perdó. El transport a la demanda, el comerç electrònic i tot allò que ens arriba a través de les xarxes de telecomunicacions, especialment el lleure. Finalment, ens trobem amb altres serveis que era més habitual rebre'ls desplaçant-nos nosaltres mateixos, però que per efecte Covid ens estem habituant a un cos sovint diferent, a que també ens arribin a casa. La cura del cos especialment. Doncs bé, el caràcter de la majoria d'aquests serveis respon a un acord purament contractual entre prestador i receptor del servei. No hi ha cap mena d'obligació d'oferir el servei d'una o altra manera amb independència del seu cost. S'obre així una altra finestra de regulació necessària. En quins supòsits el prestador del servei té l'obligació de desplaçar-se? Quin diferencial de cost això ha de suposar? I quin rang de programació i quins horaris el servei pot ser exigible? A més, acceptada aquesta obligatorietat, caldrà també que reservi espai públic per als desplaçaments dels equips necessaris per a la prestació del servei, que sovint han d'utilitzar vehicles adaptats en aquestes necessitats. En definitiva, per viure aïllat cal també disposar de condicions de serveis especials que requereixen d'un marc regulatori propi i unes condicions especials específiques. Queda la qüestió de les relacions personals de tota mena, entre qui s'aïlla i la resta de la societat, des dels cercles més propers fins als més esporàdics. També en aquest àmbit ens cal saber adaptar-nos, perquè és una qüestió de convivència. Primer, aprenent a respectar el dret de l'altre, però després reconeixent el nostre propi dret a conviure amb les noves situacions des de la nostra prioritària llibertat individual. Es pot exigir l'obligació de cura quan és l'altre qui decideix aïllar-se? Però si s'ha d'aïllar forçosament, llavors sí que el familiar en té l'obligació? I és la societat qui fixa les condicions, el que també posa a disposició d'aquesta persona els mèdics? Es tracta d'un molt profund debat ètic. Jo només sé que en funció de les condicions d'entorn, viure a la vora, però no junts, per exemple, que la comunitat pugui facilitar, el procés tindrà una evolució o en tindrà una altra. A més, per tots aquells que no es troben en un escenari final d'aïllament total, el saber que existeix la possibilitat d'establir contacte físic és un factor que crea, en el sentit que sigui, cadascú s'ho sap, un cert arrelament, una major desafecció, però indiferent no deixa ningú. En quant als anomenats serveis socials, si en alguna situació necessitem especials dosis de sensibilitat i empatia és quan la persona es troba en fases, diguem-ne, intermèdies de l'evolució del seu procés d'aïllament, de l'atenció que rebi o no rebi, de la tranyina burocràtica on pugui caure, se'n derivarà el seu posicionament front a aquest món que a voltes rebutgem. I els professionals o els voluntaris de l'assistència social també hauran de moure's en entorns de major llibertat i disposar de medis
que els habituals dels escenaris més estandarditzats. No es pot exigir a una persona que tingui especial sensibilitat si a la vegada se l'encotilla sota protocols de màxima uniformitat. Per atendre les necessitats reals de qui no pot sortir de casa, cal ser capaç de posar-se en la seva pell. I el seu humor, ja s'ha dit, si una certesa té, és que és canviant i evolutiu. És per aquesta raó, també, que calen equips pluridisciplinars, capaços d'avaluar fins on la no mobilitat és necessitat, és desig o és simplement reflex d'altres circumstàncies que, de poder ser modificades, reconduirien a la persona afectada a un estadi més ortodoxament normalitzat. Per descomptat que en aquests equips és imprescindible que hi participin experts en l'anàlisi de conductes de mobilitat per poder introduir, quan sigui necessari, els canvis en les condicions d'entorn que facilitin l'escenari de confortabilitat requerit per la persona tractada. Acabo, uns comentaris finals. He intentat desplegar a partir dels efectes que la pandèmia Covid-19 ha provocat sobre la nostra societat els darrers anys, de molts dels quals tan sols comencem a prendre en consciència ara, un ventall d'impactes que estan rebent les nostres ciutats i els seus habitants, especialment en termes de mobilitat. Trobo que amb el que s'ha exposat resulta prou evident com ha canviat la manera que tenim de relacionar-nos amb i en el medi urbà. Ara fem moltes coses de manera diferent, en especial ens movem diferentment. I no ens movem igual perquè hem après que podíem guanyar temps o estalviar-nos congestió, o hem pres més consciència de la necessitat de reduir la contaminació atmosfèrica per lluitar contra el canvi climàtic. També hem experimentat que podem ser més productius, eficients, estudiant o treballant sota altres protocols d'actuació. Fins i tot ens hem adonat que a vegades estar amb un mateix no és estar sol, i que estar sol pot ser una opció i un camí de vida, encara que per molta gent la soledat segueix sent un càstig, un escenari no desitjat. Evidentment, no tots hem tingut les mateixes oportunitats d'experimentar-ho, per situació en la piràmide d'edats, per extracte socioeconòmic, per assentament en el territori. Aquesta evolució, lluny de reduir les nostres diferències socials, en alguns àmbits les està augmentant. D'altra banda, els escenaris de participació cívica o d'aïllament no seran sempre absoluts. Majoritària les persones optem per posicions intermèdies. Estones ens sentim part activa de la col·lectivitat i necessitem interactuar físicament i en d'altres preferim, o no podem, establir aquest contacte. Aïllar-se potser no hauria d'estar considerat una patologia, una acció incívica, sobretot quan l'individu ho fa perquè les condicions d'entorn no l'afavoreixen, pel que sigui. El cert és que la nostra societat, urbana des de fa segles, no s'ha preparat prou per les fórmules híbrides que situen en igualtat de condicions presencialitat i virtualitat. Darrerament, i moguts pels efectes nocius de la contaminació atmosfèrica i el canvi climàtic, intentem modificar hàbits de desplaçament, però centrant-nos molt en l'opció del canvi modal, absolutament pertinent, no tant en l'oportunitat de reduir desplaçaments innecessaris, superflus. Tampoc analitzem prou aquests impactes del trasbals del vehicle privat cap al transport públic o la mobilitat personal per determinats col·lectius, ni les conseqüències en relació a la sociabilitat de l'eliminació dels desplaçaments físics. Per totes aquestes raons és tan necessari obrir un debat respecte si el dret fonamental que tenim és el de desplaçar-nos per assolir els nostres objectius vitals o bé el d'assolir els nostres objectius vitals encara que no puguem o vulguem desplaçar-nos. De com col·lectivament li donem resposta i de la coherència que establim entre els principis que adoptem, els objectius fonamentals que volem assolir i els medis que hi posem a disposició en dependrà la forma i les funcions de les nostres ciutats en el futur proper. Moltes gràcies. Moltes mercès, Francesc. En Francesc Ventura ens parla de coses que coneixem, però les exposa de manera que ens condueix a la reflexió.
que això és el que veritablement té de valor. Quan em va passar el paper, vaig pensar, i a Barcelona quantes persones viuen soles? O... A Barcelona no ho sé. Sí, a Barcelona són 205.000 persones. El padró del 2021, del 1.640.000 que estem empadronats a la ciutat de Barcelona, són 205.000. Que fas una divisió i són el 12,5%. Que això ja és molt important. Però hi ha una altra cosa, que si veus la sèrie del padró, està creixent. Està creixent a un 2, un 3% anual. Lo qual vol dir que, bueno, és una vegada més coses que tots coneixem. La ciutat s'està envellint, la ciutat econòmicament expulsa els joves per raons econòmiques, de vivenda, entre altres raons, etc. Amb la qual cosa aquesta sèrie no baixarà, creixerà, seguirà creixent. Si fem una perspectiva de lo que tu ens expliques, a 10 anys, pues aquest 12,5 creixerà. Dinamarca. Exacte. Estem aquí. Les conseqüències d'això en termes de mobilitat, per exemple, conseqüències de tot, el PDU metropolità, suposo que ho té en compte o no. Estem aquí. Bé, sisplau, preguntes. Preguntes de la sala i preguntes dels que estan connectats. Qüestions, sisplau. Primera. Hi ha un micròfon que està venint perquè d'aquesta manera queda gravat i, a més, els que estan lluny se n'entenen millor. No sé si amb aquesta reflexió tan detallada i profunda que has fet, coneixes directament o per referències un estudi de l'impacte que la virtualitat ha tingut a la ciència. El fet que ara la gent es desplaci menys a congressos, això és un fet, facilita o perjudica les col·laboracions científiques? L'estalvi econòmic que representa el no anar personalment als congressos està compensat o no per els resultats que se'n deriven? És un camp en el que el model híbrid és fonamental. No sé, tots els treballs que fem amb altres gent d'altres universitats, segur que tenim molta més capacitat productiva, però si no ens veiem un o dos cops a l'any, acabem treballant en caixes estanques. Hi ha un feeling, no sé dir en català, no em surt la paraula, que es perd, això és evident, però no passa en la universitat, això passa en el despatx, amb els clients. Jo no puc treballar per un client el que no hagi vist mai, no puc. I el producte, el resultat del treball no és el mateix. Segur que hi ha especialitats que es poden fer molt individualitzadament, poden ser poques, em costa imaginar-me-les, on sí, la rateta biblioteca, doncs ara té la biblioteca més gran, no? Però tot allò que requereix de posar en comú necessita presencialitat en un moment o altre. Dit això, en ma vida havia fotut tantes classes com entre l'any 2020 i l'any 2021 i tantes classes a Llatinoamèrica, no? Però, esclar, i això encara dura, vull dir, no? Però, per exemple, en les universitats en les que vam estar donant conferències i participant en seminaris i tutelant alumnes aquells dos anys, després ens demanen qui anem, perquè necessiten recuperar contacte físic. No? Aprofito que tinc el micro
per fer una matització. A mi, d'un parell d'estudis que he estat revisant, que estan en la bibliografia sobre el tema de la soledat de la tercera edat, la dada que m'ha posat més nerviós és el percentatge de gent gran que expressa el seu sentiment de soledat i que no viu sol. L'error és fer el número que has fet tu. Perquè hi ha gent que està en un contenidor, perquè jo d'això no n'hi puc dir, una unitat familiar, que no pot sortir, per les raons que siguin, i que se sent profundament sol. Llavors, hi ha gent que a més està en aquesta situació perquè acaba suposant una garantia d'ingrés econòmic en la seva unitat de convivència. Bé, no la convivència, no el contenidor en el que està, no ens fem trampes. Això és terrible. Llavors, aquesta gent haurien de tenir dret a sortir o haurien de tenir dret a no sentir-se sols a través d'altres mecanismes, perquè el mecanisme del contenidor es revela ineficient. De totes les conclusions d'aquests treballs que analitzen la soledat de la gent gran, el que més m'ha frapat és aquest component de sentir-se sol amb gent. I amb gent que en teoria hauria de ser propera, no? Aquests 205.000 són de totes les edats. El padró sols és un... Quan m'has dit, he callat, però a nivell de Catalunya, gent de més de 65 anys que viuen sols són unes 340.000 persones. A nivell de tot Catalunya. A nivell de tota Catalunya, sí, sí. No, és un tema que és gran, eh? No. Sí, sí. Per això deia que els ninis o els hikikomoris... això sí que és una mica més marginal comparat amb aquest problema, perquè la tendència, la pendent és creixent, no és decreixent. Més qüestions, sisplau. El públic aquí a la sala, una altra qüestió aquí, sisplau. M'afegeixo a les primeres paraules de que molt interessant i molt dens també, el qual per pair totes les idees que ens fan revolutar el cap, necessitem temps per pair. Baixant d'escala, o pujant d'escala millor dit, em preocupa l'excessiva parametrització del problema, tipificant els problemes i les persones agrupant en grups i trobar una solució des d'aquesta tipologia i no mirar el tema genèric. M'explico. Aquesta evolució de la llibertat individual està plantejada, o em sembla a mi plantejada, des de la perspectiva de solucionar el problema sense fer una reflexió de lo que suposarà pensar-lo des de la persona com a individu. Perquè és evident, primer, que la societat es basa en individus. I és veritat que a mesura que es va evolucionant la societat, les llibertats individuals cada vegada són més petites. Estem d'acord. Però em sembla com massa parametritzat tota la proposta i em manca aquesta, diguem, part més d'humanisme. Jo... L'única cosa que crec que creia que havia d'explicar era que tenim tots molt clar
que tenim dret a moure'ns i que sembla que movent-nos resolem problemes. I el que jo reivindico és que la societat, la comunitat, hauria de tenir la mateixa obligació de proveir de condicions perquè et puguis moure com de proveir de condicions perquè puguis gaudir de la vida si decideixes no moure't o si no pots moure't. Llavors, la condició individual de cadascú, sigui jove, sigui gran, tingui dificultats de mobilitat o no en tingui, problemes de salut, aquest és un procés personal. Al revés, el que no desitjaria seria convertir-me en jutge de si un té dret i l'altre no, però bueno, altres hauran de fer-ho. Però avui ni la nostra Constitució, ni el nostre Estatut, ni la nostra Llei de Mobilitat preveu condicions perquè tu puguis exercir el teu projecte vital si decideixes o no pots tenir condicions per desplaçar-te. Jo volia fixar aquesta posició perquè durant 2 anys i pico els van passar dient ara surto, ara no surto, ara trec a passejar el gos, ara puc anar a comprar, ara surten els nens a les 5 i tot aquell període que jo penso que ens tocarà repetir-lo en algun moment perquè diguem, el món està una mica trasbalsat, estava basat en que no et moguis perquè així et moriran menys i en aquell moment alguna cosa es feia perquè no haguessis de moure, però no es feia com un dret, es feia com una mesura pal·liativa perquè col·lectivament havíem decidit que digués el que digués la Constitució, ara tocava no moure's. I no. Si en aquell moment hi hagués hagut un marc regulatori global, a nivell de Constitució, d'Estatut, o que fos, que també tingués reconegut ja i estiguéssim acostumats, tinguéssim, diguem-ne, les estructures preparades, perquè uns es mouen, els altres no es mouen, però tots viuen, l'impacte hagués sigut molt menor. I això suposa costos, suposa inversió, suposa pagar més impostos, no menys, no? Però crea unes regles del joc, des del meu punt de vista, en les que cada individu acaba decidint com viu, no? En el text escrit faig esment a la pel·lícula aquesta que l'actor va guanyar l'Òscar, la Balena. És ell el que decideix viure d'aquella manera i és ell el que decideix. Però ho fa contra l'entorn. I jo crec que no ha de ser contra res, ha de ser un procés vital. I l'entorn, nosaltres, hem de fixar les condicions perquè aquella decisió que pren ell sigui una decisió lliure i una decisió no agressiva en l'entorn. Ostres, més respecte per la persona jo no li sé posar, perquè és això que jo intento, no? Que sigui la persona la que pren la decisió i la comunitat. A més, una altra cosa que ho he intentat explicar-ho i ho he escrit, no? El que sí que sabem és que aquests processos no són, excepte en alguns casos com aquells dels que explicàvem dels hikikomori, però ni ells, perquè també n'hi ha que diguem-ne, canvien de rol al cap d'un temps. No són radicals, són evolutius i entren i surten i hi ha, diguem-ne, estàndards, rangs, nivells. Llavors, segons com la societat
posa les peces, la partida va en una direcció o en una altra, però la partida l'ha de jugar cada un de nosaltres, no? I en un moment de la teva vida pots necessitar estar només en tu, estar sol, i pots necessitar no tenir contacte, i això no és ni incívic, ni patològic, ni... no hauria de ser-ho. Avui no, avui ho valorem com incívic i com patològic. I la persona que s'aïlla és una persona que no és sociable. Tot això jo crec que és el que hauríem de... com a mínim reflexionar. Jo tinc la meva posició, però tampoc volia emmarcar molt la meva posició. El que volia era dir, escolteu, potser que ens ho parlem, no? I que acabem decidint com ho fem. Clar, això és respecte per la persona des del meu punt de vista. Només puc veure dos missatges que diuen molt interessant, moltes mercès. Esperant que vingui la darrera pregunta, deixa'm fer una pregunta a pont. Hi ha en aquest moment una idea, que és la ciutat dels 15 minuts. Això té alguna... que els que ho defensen és que s'hauria de poder treballar, educar-se, curar-se, entretenir-se, etc., amb una logística de transport de persones, de bicicleta, patinet, caminant. Bé, aquesta idea està lluny de la no mobilitat, però està a prop potser també. Què penses al respecte? A més, a la vora que viure a Los Angeles, això segur. Això està clar. La ciutat dels 15 o 20 minuts és una evolució de conceptes que ja venen dels anys 80 i 90 del segle passat. Per mi, els primers que ho van teoritzar va ser allà a Califòrnia amb el que en diuen DOT, el disseny orientat en el transport, que després se n'ha dit DOM, disseny orientat en la mobilitat sostenible, allà on ve la piràmide invertida i totes aquestes qüestions. Després en Jean Gehl, i ha anat evolucionant, i a França doncs, li han posat aquest, i nosaltres, el tema de les superilles. Teòricament és una qüestió, és un plantejament molt raonable. Els que som de poble, doncs sabem que un municipi de 2.000 habitants tot ho pots fer caminant, no té gaire ciència la cosa, no? El que passa és que la gent ni treballa, ni viu, ni en unes fases de la seva vida s'han de desplaçar. Abans, quan deies de la investigació, el món universitari, doncs clar, necessites una dimensió per crear unes economies d'escala que a nivell de barri doncs és difícil que això succeeixi. Potser llavors sí que la virtualitat et pot ajudar a compensar, i jo crec més en que... perquè la decisió, una qüestió que també sempre m'ha fet molta gràcia, no? Al final hi ha dues decisions vitals que es donen de bufetades amb tota aquesta planificació urbanística i de mobilitat. La primera és que la que pots, te'n vas a viure a la vora de casa els avis perquè et cuidin els nanos al dematí. Això és una regla. L'altre són conyes. I la segona és que quan t'ofereixen una feina o que t'omple de prestigi o que sigui, o t'omple la butxaca, ja pot estar lluny que la vas a buscar. I tot l'esquema que has muntat aquell dia, i a més en parella, això encara és més complicat, perquè llavors hi ha la discussió a la parella sobre què prima, no? Si anar a viure a la vora de la feina d'un, que vol dir anar, normalment vol dir anar a viure lluny de la feina de l'altre, o anar a viure a la vora de casa dels avis d'un, o de casa, bueno, dels pares d'un, o casa del pare de l'altre. Això no tenen tant de problema, perquè normalment es va viure a casa dels pares de la mare, però bueno, tot això que s'hi digui no és conya, perquè al final les decisions d'emplaçament dels nuclis familiars, hi ha un altre factor que és essencial, que també l'has dit així de passada, no? I és
el que costa el lloguer o el que costa el preu de compra. La gent al final acaba anant a viure allà on pot. Si pot escollir una miqueta, de bons entren els altres dos factors. Llavors, el model teòric de la superilla, el model teòric de la ciutat dels 15 o 20 minuts, és magnífic, però després, individu a individu, doncs es van efectuant les correccions. I el que acostuma a acabar passant és que els llocs de treball i els llocs de residència no estan encaixats en el mateix espai per les altres raons que hem dit. Conclusió, si pots anar a viure a poble, de conya. Bona conclusió. Alguna qüestió més? Sisplau, aquest senyor. De la que nosaltres acabem de fer una promoció de 90 pisos de lloguer per gent gran autònoma i que amb el disseny mateix de l'edifici hem procurat que puguin jugar amb les dues paraules, amb la soledat i amb la solitud. Per tant, que lluitarem contra la soledat ja només per el disseny de l'edifici i qui vulgui solitud la pot tenir. Llavors, doncs, hem vigilat que els balcons, encara que siguin pisos per una persona, doncs siguin uns balcons sobredimensionats perquè puguin doncs, rebre el veí o el parent o el fill o el net, el qui sigui, puguin estar a la terrassa. Hem previst que hi hagin espais de contacte amb plantes i hem previst que hi hagi un local per fer activitats i hem previst dues terrasses immenses col·locades, unes perquè sigui terrassa d'hivern i una altra terrassa d'estiu, per poder fer actes doncs, dels veïns, etc. Per tant, diguem-ne, i això perquè pretenem complir amb el que demana l'Organització Mundial de la Salut, que titlla la soledat no volguda com a la pandèmia del segle XXI. Per tant, aquestes quantitats que dieu que són tant, doncs que aniran creixent, doncs haurem de preveure solucions d'aquest tipus doncs, perquè puguin tenir el contacte, si volen, i el contacte, sobretot, encara que no vulguin, doncs es trobaran. Cesc, amb aquesta qüestió arribem a les 8:30, que és el límit de la que tenim. Agraïm la presència del ponent. El paper està a la secretaria i qualsevol que tingui interès se li lliurarà de manera immediata. I agrair la presència de tots vostès aquí presents i els que estan connectats a la xarxa. Moltes gràcies.